Ripollet vol crear un corredor biosaludable que enllaci Gallecs i el riu Besòs. També impulsar refugis bioclimàtics a 5 escoles públiques. El projecte té un cost de 3 milions i mig d'euros i per fer-ho realitat es demanaran ajudes als fons Next Generation. La renaturalització dels accessos a Gallecs, la restauració ambiental de l'accés al riu Besòs, la millora i recuperació del torrent Caganell, tant a Gallecs com a la seva desembocadura al riu. Bona nit. El ple de Mollet també ha aprovat que les entrades del Museu Abelló i de la Casa del Pintor siguin gratuïtes durant l'any vinent. D'aquesta manera, el consistori vol fer arribar aquest equipament a tots els molletans i molletanes. Per donar a conèixer l'obra, la col·lecció, el personatge del pintor. I és per aquest motiu que, tal com vam acordar amb el regidor Joan David, del grup municipal Junts per Mollet, que proposem aquest ple fer aquesta disposició transitòria de l'ordenança fiscal. Mollet acull una formació adreçada a diferents cossos policials de Catalunya. Es tracta del curs necessari per poder fer controls de drogues i alcoholèmia. Durant 2 dies, una quarantena d'agents han rebut conceptes policials, jurídics i forenses. Tot just ara, el Pau Sepúlveda està seguint la part pràctica d'aquesta formació que està a punt de començar. D'aquí uns minuts es farà un control de drogues i alcohol a la rotonda de Can Flaquer de Mollet. El faran diferents agents de policia local i Mossos d'Esquadra que han superat el curs que s'ha impartit aquest matí a Mollet. Una metgessa forense explica la classificació de les drogues, a més els signes que podem observar a la persona quan va influenciada sota els diferents tipus de drogues que hi ha. Neix el Premi de Poesia Joan Aligué, un certamen dedicat al poeta molletà impulsat per la seva família. Pere López Tolosana, amb Un mal any per deixar de fumar, ha estat el guanyador d'aquesta primera edició. Tu estàs deixant memòria històrica escrita amb uns altres formats per les següents generacions. I aleshores, avui seria els 101 anys del seu naixement, avui és el seu aniversari. I ja no es posa a veure, el Recanvis té la seva primera final. Exacte, perquè demà reben el cué del grup. Demà a les 9 de la nit, al pavelló de Plana Lledó, el Recanvis Gaudí Mollet rep a l'Alginet. Els valencians ocupen l'última posició, però només tenen una victòria menys que els molletans. Per això, els de Josep Maria Marçà estan obligats a guanyar. Jo crec que el jugador termòmetre, el jugador clau, és Miguel Martínez. El Bassé és el jugador amb més... Crec que és el més talent i el més líder d'ells. No? Després és un equip molt anàrquic, que tothom tira, que tothom juga bastant lliure, i Preston seria el jugador més resolutiu dintre. No? L'Ajuntament de Mollet vol concórrer a una nova convocatòria dels Next Generation. En aquest cas, es vol presentar els projectes de renaturalització i resiliència d'aquests fons europeus que organitza la Fundació Biodiversitat. L'objectiu d'aquesta convocatòria és fomentar projectes perquè la natura torni a les ciutats. L'Ajuntament de Mollet vol crear un corredor verd biosaludable per enllaçar dos espais naturals com són Gallecs i el riu Besòs. A més de la creació de refugis de mamífers i peixos en el riu. Aquesta actuació forma part d'un projecte per contribuir a la renaturalització urbana, és a dir, tornar a la natura dins de la ciutat. També es vol continuar amb la creació de refugis bioclimàtics en 5 escoles públiques més, tal com ja s'ha fet al centre Joan Salvà Papaseit. De fet, des de fa anys l'Ajuntament fa tasques periòdiques per millorar el verd urbà a diferents punts de la ciutat amb la gestió de parcs i jardins. Ara es volen fer altres iniciatives més dins de la ciutat. Es complementa també amb altres accions, com poden ser la renaturalització dels accessos a Gallecs, la restauració ambiental de l'accés al riu Besòs, la millora i recuperació del torrent Caganell, tant a Gallecs com a la seva desembocadura al riu, renaturalització de patis interiors públics, per exemple, al barri de Plana Lledó, creació de microhàbitats i espais d'oportunitats a barris com col·legis nous i també la creació de 5 refugis bioclimàtics a escoles públiques de la ciutat.
La proposta de concórrer a la convocatòria de Next Generation en l'àmbit de la renaturalització ha rebut el suport de tots els grups municipals. Ara Mollet Esquerra Més ha demanat a l'equip de govern que els pugui donar més informació dels projectes. Per Mollet en Comú consideren que, tot i no conèixer tots els detalls del projecte, és necessari fomentar les zones verdes a la ciutat i, sobretot, no oblidar-se del riu i acabar amb les espècies invasores que hi ha. De fet, fa uns mesos vam organitzar també doncs, fins i tot una neteja no?, d'aquesta llera que acumula doncs, deixalles, brossa, perquè bueno, tenim aquest costum de que quan una cosa està mal conservada sembla que faci de reclam no?, per encara fer-la malbé més. Però no només això, sinó que coincidim amb les actuacions que s'estan proposant, malgrat no coneguem el detall i, per tant, estem fent una mica un acte de fe, un acte de confiança, però també un acte de responsabilitat. El cost total del projecte és de 3 milions i mig d'euros. En aquest també hi participen la Fundació Conama, el Consorci Besòs Tordera i el Consorci de Gallecs. L'Ajuntament de Mollet aportarà 2.700.000 euros, dels quals espera rebre una subvenció del 95% del fons Next Generation. Seguim parlant de Mollet perquè els actes de celebració de l'any Abelló ja han començat amb la inauguració de l'exposició La col·lecció viscuda, la vida pintada, Abelló 100 anys. Ara l'Ajuntament ha aprovat que les entrades pel Museu Abelló i també per la Casa del Pintor siguin gratuïtes durant l'any 2023. D'aquesta manera, el consistori vol fer arribar aquest equipament a tots els molletans i les molletanes perquè coneguin el seu fons, tant de les obres com que hi ha dins, com de la col·lecció que tenia l'artista Joan Abelló. Per l'Ajuntament de Mollet, la celebració de l'any Abelló vol ser una oportunitat perquè la ciutadania conegui les obres i la trajectòria artística del pintor Joan Abelló. Per aquest motiu, una de les iniciatives és la gratuïtat de les entrades del Museu Abelló i la Casa del Pintor durant tot l'any vinent. Aquesta iniciativa ha estat una proposta reiterada pel grup municipal Junts per Mollet, que ha fet arribar en diverses ocasions a l'equip de govern. Per donar a conèixer l'obra, la col·lecció, el personatge del pintor. I és per aquest motiu que, tal com vam acordar amb el regidor Joan David del grup municipal Junts per Mollet, que proposem aquest ple fer aquesta disposició transitòria de l'ordenança fiscal perquè durant tot l'any 2023 tant l'entrada suspengui les tarifes de l'entrada del museu i de l'entrada de la casa. Una proposta que ha estat aprovada amb els vots a favor de tots els grups municipals. Així i tot, Ciutadans, Junts per Mollet i ara Mollet Esquerra Més han demanat que aquesta mesura ha d'anar acompanyada per una difusió que arribi a la ciutadania. Perquè crec que aquesta gratuïtat també ve a que el pintor Joan Abelló tenia molt clar que tant la seva obra com tot el que s'ha dipositat en el museu ha d'estar a l'abast dels molletans i molletanes, doncs ell també va estar sempre al costat tant de les entitats com dels ciutadans de Mollet. Per això, doncs, content d'aquesta gratuïtat durant un any i possiblement doncs, més endavant insistirem que s'hauria d'estudiar que aquesta gratuïtat s'ampliés. Segurament ens falta doncs, despertar més l'interès i que incrementin aquestes visites. I no és tot el preu, perquè sabem que també és veritat i és important que la cultura també té un preu i no el que hem d'estar és tenir una ciutadania disposada a pagar-lo. Per tant, votarem afirmativament, però estem convençuts que també calen campanyes en aquest sentit per acostar el museu a la ciutat. Gràcies. Tal y como se ha comentado, la gratuidad del museo tiene como objetivo acercar la obra de Joan Abelló a toda la ciudadanía, objetivo que compartimos, por lo que votaremos a favor. Eso sí, lo que sí que solicitamos es que se haga pues, una difusión de esta gratuidad para que pueda haber una buena afluencia y dar a conocer bien la figura. Gracias. La celebració de l'any Abelló en commemoració del centenari del seu naixement inclou un seguit d'activitats que vol implicar tant a la ciutadania com també a les entitats del municipi. En aquesta sessió plenària també es va acceptar la renúncia de la regidora Eva Guillén a seguir formant part del grup municipal de Ciutadans. Guillén ha explicat que aquesta decisió l'ha pres per motius personals i també per discrepàncies amb el partit. Ara Eva Guillén passarà a ser regidora no adscrita a l'Ajuntament fins al mes de maig, moment en què se celebraran eleccions municipals. A més, també ha agraït el suport del seu company Ivan Garrido. Els motius, com ja vaig exposar a les comissions que em porten a prendre aquesta decisió, són per una banda personals i d'altra doncs, bueno, de discrepància política. Entenc que no puc representar un partit amb el que ara no comparteixo un projecte, una il·lusió ni una presa de decisions que des de fa temps es porten fent. I per tot això doncs, he pres la decisió de no continuar representant aquest projecte i més ara que venen eleccions amb tota la implicació que es necessitaria i veient que no puc representar allò que hauria
de, pues, bueno, de defensar. No? Una decisió personal d'ella, que la qual respecto, i dic que encara que sobre el paper doncs, no siguem el mateix grup municipal, continuarem treballant com si ho fóssim, per a qual cosa, quan ella intervingui, ho continuarà fent en el meu nom. Durant aquest dilluns i avui dimarts, la ciutat de Mollet ha acollit una formació centrada en la detecció d'alcohol i drogues en els conductors. Està adreçada a policies de tots els cossos de Catalunya i és necessària per a poder realitzar aquest tipus de controls. Bona nit, Pau Sepúlveda. Ara els agents estan amb la part pràctica. Bona nit, Cristian. Doncs sí, ja ha començat aquesta part pràctica i, per tant, aquest control de drogues i alcohol que s'està fent aquí a la rotonda de Can Flaquer de Mollet. Es tracta de la darrera activitat d'un curs que han superat prop de 40 agents de tota Catalunya i que s'ha impartit aquí a Mollet. Els ulls o les expressions gestuals poden ser claus per detectar un conductor susceptible de conduir sota els efectes d'alcohol i drogues. Cadascuna de les substàncies, però, presenta certes peculiaritats. Aquests són alguns dels continguts que ha detallat la metgessa forense al curs de detecció d'alcohol i drogues, que s'ha celebrat a Mollet. Una de les situacions que s'han tractat més a fons són els casos d'alcoholèmia retrospectiva. Cuando hay un accidente, que la persona huye del lugar, posteriormente se localiza y si cumple ciertos requisitos que ya están reglamentados, se hace un estudio de la tasa de alcohol y nos da el baremo desde hasta que podría estar en el momento del accidente para hacer una valoración objetiva y instruir las diligencias policiales y remitirlas al juzgado para dar toda la información posible. Mollet ha acollit aquest curs dirigit a policies de tot el territori que serveix per ampliar els coneixements que s'imparteixen a l'escola de policia. Segons la llei, només poden fer els controls d'alcohol i drogues els agents que hagin aprovat aquesta formació específica. En aquestes formacions tenim de tot, gent que s'acaba d'incorporar al cos com gent que porta molts anys, o sigui, hi ha diferents policies locals, de Mossos d'Esquadra, en aquest cas també, i o sigui, tothom ha de tenir aquesta formació i el problema és que, clar, que des del curs bàsic de policies no s'assura habilitat, no?, per poder fer aquestes proves i per això estem fent aquesta formació específica en aquesta matèria. Realment, a mi em sembla que tot allò que es fa a la ciutat, que serveix per donar a conèixer i per formar no només a la nostra policia, a la policia municipal de la ciutat, sinó també a altres policies d'altres localitats, inclús a Mossos d'Esquadra, de la secció de trànsit, considero que és un lloc per la ciutat, no? que tothom vingui aquí per poder formar-la i haver estat escollit per l'Associació Internacional de Policies per fer aquest curs. La informació s'ha impartit a l'Hotel d'Entitats de la República de Mollet. Ha durat dos dies i, a banda del vessant policial, també s'han tractat coneixements forenses i jurídics. A més d'aquests cursos de formació per agents, la Policia Municipal de Mollet també ha impulsat formacions per a conductors de vehicles personals que han estat sancionats. Aquestes sessions substitueixen la sanció durant 3 hores i permeten a l'infractor recordar la normativa actual sobre circulació, seguretat viària i també mobilitat sostenible. A més, al final de la sessió també hi ha testimonis que han patit accidents per tal de sensibilitzar els assistents sobre el perill de no respectar les normes de trànsit vigents. El que volen és que allò que se s'oblida o que no es té molt en compte o que no es considera important, a través d'aquestes hores que els conductors s'adonin que cadascú té el seu espai a la ciutat i que realment les persones que van caminant són les persones més dèbils i són les que s'han de protegir més. I que, per tant, en aquest cas, per exemple, es tracta això, com he dit abans, de reeducació dels conductors i no de castigar-los. El poeta Joan Aligué va néixer a Mollet el 17 de desembre de 1921. Ara, 100 anys després, la seva família ha impulsat un certamen de poesia amb dos objectius: promoure aquest gènere literari a Mollet i també donar a conèixer la figura de l'escriptor molletà. Pere López Tolosana ha estat el guanyador de la primera edició del Premi de Poesia Joan Aligué amb l'obra Un mal any per deixar de fumar. L'acte de lliurament del premi ha tingut lloc al Mercat Vell de Mollet. L'escriptor guanyador s'ha emportat els 1.500 euros del premi i la publicació del llibre. És el recull d'experiències d'un any en el qual hi ha sobretot el canvi
En el meu institut es va produir un canvi que va marxar molta gent i això va impactar molt. Llavors, els dies d'estiu, les meves cavil·lacions sobre existencialisme, que això em passa cada any, però no ho puc evitar, bàsicament seria això. Hi ha uns certs dols i unes certes evolucions personals en la manera d'entendre el món. Aquest guardó està promogut per la família de Joan Aligué, encapçalada per la seva filla, Eulàlia Aligué, i neix per honrar la memòria i el llegat intel·lectual d'aquest molletà, poeta, periodista i promotor d'activitats culturals. Vaig voler que fos costumbrista i que fes un recull de l'any, que dius, anem a fer què ha sigut per l'autor aquest any. No? I d'aquesta manera tu estàs deixant memòria històrica escrita amb uns altres formats per les següents generacions. I aleshores, avui seria els 101 anys del seu naixement, avui és el seu aniversari, i va ser una mica el motiu pel qual vaig dir que es fes avui. El Premi de Poesia Joan Aligué compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Mollet. I a banda de la poesia, també aquest acte considero que posa molt en valor la memòria. I en aquest cas, la memòria del senyor Aligué, un molletà que abans parlàvem amb l'Eulàlia, no? Que sempre portava Mollet al cor, que era un molletà que reivindicava Mollet com a la seva ciutat. I cal posar en valor el llegat d'ell i també de la seva vida, del que va significar la seva vida com a molletà. Aquesta primera edició del Premi, que compta amb la gestió de viladellibre.cat, s'han presentat una vintena d'autors. Un dels actes tradicionals de l'època nadalenca és el pessebre vivent de Martorelles que organitza la joventut sardanista i que enguany ha arribat a la seva 45a edició. La pandèmia va obligar a aturar aquesta activitat durant 2 anys i per aquest motiu els protagonistes han rebut aquesta edició amb moltes ganes. El naixement del nen Jesús ha estat una de les escenes que ha centrat el pessebre vivent de Martorelles. Els pins d'en Rabassa s'han omplert de personatges que expliquen la història d'aquest esdeveniment en un escenari ple de detalls. Vestits amb la roba de l'època, els protagonistes tenien moltes ganes de reprendre aquesta activitat, després de 2 anys sense poder fer-la a causa de la Covid-19. En comptes de nervis és emoció, perquè després de 3 anys, per la culpa de la pandèmia, no hem pogut fer res, doncs estem bastant emocionats tots com per tornar una altra vegada a la normalitat i poder ensenyar-li al poble doncs el que fem. Semblava que els últims anys començàvem a tenir una miqueta de cansament, no? Anaven a ventibaixes i no entrava gent nova, i des de que va haver-hi aquesta aturada amb la pandèmia i això, a nivell intern sí que és veritat que aquest any ens hem mobilitzat i hem recuperat a molta gent i hem portat gent nova. I el públic, no sé, esperem que, encara no hem fet ningú pas i no hem pogut veure, però esperem que tornin més ganes. El públic ha gaudit de valent de cadascuna de les interpretacions que s'han fet durant el recorregut. També han fet acte de presència els Reis Mags d'Orient, amb Melcior, en Gaspar i en Baltasar, que han saludat els assistents. La posada en escena ha recreat una part de la història del Nadal, que tot i que va passar fa molts anys, continua ben viva. Un pessebre hebreu i romà, llavors ens expliquem una mica com tota la història, des de l'Anunciació de Maria fins al final que el nen Jesús està amb la Sagrada Família, doncs que ja és el final, no? És tot com són textos bíblics i és tot com una història, és com una petita pel·lícula del naixement de Jesús i la història que va passar. Molts han visitat el pessebre vivent de Martorelles per primera vegada i la fascinació ha estat tal que han volgut guardar un petit record en forma de fotografia. I abans dels esports fem un apunt d'aquesta casa perquè després del Vallès Visió Notícies arriba una nova edició del Parlem-ne. Anem a connectar amb la Susana Aguilera perquè ens doni més detalls sobre qui l'acompanya avui al sofà. Bona nit, Susana. Avui parlem de gastronomia. Bona nit, Cristian. Doncs avui en el Parlem-ne hem convidat a la cuinera Marina Dunyach perquè ens expliqui i ens doni consells tant a l'hora de cuinar els plats per a aquestes festes de Nadal com també per fer un aprofitament alimentari. Així que si volen saber quins consells ens dona la Marina Dunyach, us espero tot seguit després de les notícies al Parlem-ne.
Obrim Plana Esportiva i, Albert, parlem de la final que hi ha demà al pavelló del Planellador. Demà a les 9 del vespre, partit important per recanvis Gaudí-Mollet. Els molletans saben que no poden fallar davant l'Alginet, el cué del grup est d'Alep Plata. Els valencians, però, només estan una victòria per sota. Per tant, el recanvis sap que no pot fallar. Al recanvis Gaudí-Mollet no li val cap altra cosa que no sigui la victòria en el partit contra l'Alginet. Els molletans, per primer cop aquesta temporada, es troben en fase de descens i necessiten guanyar de manera urgent, i més si davant hi ha un rival directe. Nosaltres necessitem guanyar, juguem a casa i necessitem guanyar aquest partit. L'Alginet és el cué del grup est de l'Alep Plata amb una victòria menys que els molletans. Dins la plantilla destaca, en l'aspecte anotador, l'ala pivot nord-americà Hunter Preston, amb una mitjana de més de 16 punts per partit. Així tot, dins el recanvi es preocupa la direcció de joc de l'equip valencià. Jo crec que el jugador termòmetre, el jugador clau, és Miguel Martínez. El base és el jugador amb més... crec que és el més talent i el més líder d'ells. No? Després és un equip molt anàrquic, que tothom tira, que tothom té jugant bastant lliure, i Preston seria el jugador més resolutiu dintre. No? Però Miguel és el jugador clau, el que es fa jugar. Jo crec que aturant a Miguel i estant atents a Preston seria una de les claus, sense oblidar la resta de l'equip, no? Per aquest partit, Josep Maria Marçà no podrà comptar ni amb Ignasi Balbé ni Marc Blanc. S'espera, però, el retorn de Marc Cessé. El Club Escacs Mollet ha celebrat la 7a edició del torneig escolar de Nadal. A la cita hi han pres part gairebé un centenar de jugadors que s'han repartit en 3 categories, cicle inicial, el mitjà i el superior. La competició s'ha fet al Centre Cívic La República. Els participants s'han repartit en 4 sales. L'objectiu és donar a conèixer els escacs i també el Club Escacs Mollet. L'objectiu és donar a conèixer el club, la majoria d'ells, bueno, tots fan classes a les escoles, alguns al club, i l'objectiu és acostar-los al club, que coneguin que hi ha un club a Mollet de primer nivell, de divisió d'honor, i que a més també aposta per la formació i la pedrera, i que acostant-se al club puguin descobrir que poden seguir jugant amb un nivell, doncs, competitiu si volen. Un torneig consolidat, enguany s'ha fet aquesta 7a edició i amb una gran participació, amb aquest gairebé centenar de jugadors. Doncs, Albert, i també com veiem aquest transvasament de l'escacs que poden practicar a l'escola per després acabar jugant al Club Escacs Mollet. Ja nosaltres anem a fer un cop d'ull a la previsió del temps. Hola, iniciem el repàs del temps. Ho fem parlant d'una jornada, la de dimarts, marcada al final del dia pel pas d'un sistema frontal que encara durant la matinada deixarà alguns núvols més abundants, sobretot doncs, a l'extrem nord de Catalunya. De fet, a primera hora de la tarda i del migdia es començava a veure nuvolositat una miqueta més compacta cap a l'oest, però la precipitació encara es mantenia molt cap a la zona de l'Aragó, fora o lluny encara de Catalunya. És un front que passa molt tard i, per tant, doncs, encara durant la matinada hi podria haver alguna gota. No pas a la zona del prelitoral, litoral central, on sí que veurem més nuvolositat durant la matinada, però que ràpidament tendirà a aclarir al llarg del matí. I, de fet, el que sí que quedaran seran alguns intervals de núvols baixos i alguns bancs de boirina a punts de l'interior. Durant la tarda, ambient molt assolellat amb algun núvol prim, i a mitjà termini, un ambient molt i molt tranquil, a més, en temperatura que tendirà a ser suau. De moment, això és tot. I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. Mollet vol crear un corredor biosaludable que enllaci Gallecs i el riu Besòs. També impulsar refugis bioclimàtics a 5 escoles públiques. El projecte té un cost de 3,5 milions d'euros i per fer-ho realitat es demanaran ajudes als fons Next Generation. Mollet acull una formació adreçada a diferents cossos policials de Catalunya. Es tracta del curs necessari per poder fer controls de drogues i alcoholèmia. Durant 2 dies, una quarantena d'agents han rebut conceptes policials, jurídics i forenses. I també ha nascut un nou premi literari a Mollet. Es tracta del Premi Joan Aligué, un certamen dedicat al poeta molletà impulsat per la seva família. Pere López Tolosana, amb un mal any per deixar de fumar, ha estat el guanyador d'aquesta primera edició.
En esports, els recanvis Gaudí-Mollet té demà a les 9 del vespre la primera final de la temporada. Els molletans reben a l'Alginet Alcoer del grup est d'Alep Plata. Això sí, els valencians només tenen una victòria menys que els molletans. I d'aquesta manera nosaltres posem punt final a l'edició d'avui del Vallès Visa Notícies. Com sempre, recordar-vos que l'actualitat del territori continua i que vosaltres la podeu seguir a través del nostre web vallesvisió.cat. Tot seguit us deixem amb una nova edició del Parlem-ne. Avui, Susana Aguilera entrevista Marina Dunyach, on es tractarà el malbaratament dels aliments i, sobretot, com evitar-lo. Sí, i nosaltres tornem demà a l'hora de sempre amb més notícies de proximitat. Gràcies per l'atenció. Bona nit. Bona nit.